Ja s'ha acabat el temps de fer cinc més, de subjectes plurals i coordinants, d'anar subordinant més alegria i cloure l'oració amb un punt final. Aquesta música que estem escoltant, de tant en tant, ens recorda que entrem a la secció Un home a la lluna, amant i demon. I és la secció que dediquem de tant en tant a conèixer una mica més a un escriptor, un personatge dins del món de la nostra cultura. En aquesta ocasió és el protagonista Jordi Julià, un escriptor, un poeta nascut l'any 1972, que a banda de poeta també és assagista i professor de literatura a la Universitat Autònoma de Barcelona. Breument, dir-vos que entre alguns dels seus llibres destacaríem un parell, per exemple, Hiverns suaus de l'any 2005 o Principi de plaer de l'any 2007. Un dels seus darrers llibres, Circumstàncies adverses, va obtindre el 31 Premi de Poesia 25 d'abril de la Vila de Benissa, publicat per Viena. Què tal, Jordi? Hola, què tal? Com anem? Molt bé, moltíssimes gràcies per estar així al programa Mar de Muses. No, només faltaria. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-m'hi. Doncs una de les coses que ens agrada quan comencem a parlar amb un convidat, començar amb tu, és entrar en els seus orígens, perquè quan ja tenim un escriptor, quan tenim una persona amb una trajectòria més o menys consolidada, és difícil posar-nos en el moment en què va començar. Com és el teu cas, la teua història? Com és que et vas dedicar a això de fer versos? Home, jo diria que no tinc res d'original en aquest sentit. Suposo que devia començar com tothom. Això ho explica en Jaime Gil de Biedma en un poema, en la primera muda de los años nostálgicos de nuestra adolescencia, escribir empezamos. I qui més qui menys ha fet algun verset, ha fet algun poemet, o per expressar els sentiments, o per intentar sorprendre alguna noia, alguna joveneta, i bé, de mica en mica doncs, vas continuant i vas posant, i arriba un dia que penses, mira, potser ho dec fer bé. També hi ha un esperó important que suposo que tothom hem tingut, que m'imagino que també al País Valencià funciona igual que a Catalunya, i és que en l'institut doncs, hi ha premis literaris. Aquí a Catalunya és per Sant Jordi, que sempre es convoquen els premis literaris, i a vegades doncs, bé, t'incentiven els professors perquè t'hi presentis. No té cap novetat, no em considero una persona predestinada a haver d'escriure poesia, i per tant suposo que he començat una mica com tothom. I tu creus que potser és difícil per a una persona començar a escriure, a plantejar-se seriosament? O es depèn molt dels premis, per exemple? A veure, qui comença a escriure el que ha de començar és per llegir. I si vas llegint poesia el que fas és imitant directament. Començar és difícil, i això sí que és veritat, però també diria que continuar també és difícil. Penso que els premis, a part de que molts estan donats, que hi ha conxorxes, que hi ha interessos per part de gent del jurat, que hi ha interessos per part de les editorials, a mi m'ha anat prou bé. I una de dues, o conec la meitat del país, meitat d'Espanya i part de l'estranger perquè he rebut premis aquí i allà, o senzillament hi ha una escletxa possible. És a dir, tot i que hi ha premis donats, tot i que hi ha premis en els quals jo, per exemple, no m'hi presentaria perquè, diguem-ne, la tendència dels membres del jurat o de l'editorial o dels convocants és una estètica diferent de la meva, crec que hi ha una possibilitat i, al cap i a la fi,
és un sistema mínimament democràtic, gens atzerós, i que depèn de 5 homes i dones, esperem que sense pietat, per dir-ho així. Has parlat abans de la importància de la lectura. Quines serien les teues lectures que històricament al llarg de la teua trajectòria literària et poden haver marcat més? Jo sempre dic el mateix. Als 16 anys tenia una professora de llengua catalana que en una cosa que eren les hores ben, que es partia el grup, doncs ens portava poemes de poetes contemporanis i cada dia ens en portava un. Espriu, Carner, Maragall, Pinyoli, i un bon dia va aparèixer amb un poema de Gabriel Ferrater que es deia Cambra de la tardor. I en aquell moment vaig dir, ostres, si això és la poesia, a mi m'agrada molt. I per tant vaig començar en aquella línia. Aquell any jo vaig guanyar els premis, o sigui, els Jocs Florals del meu institut amb un poemet que deu ser infecte i que intento oblidar perquè de fet ja no l'he tornat a veure des de fa anys i anys, i aquesta professora em va regalar Les dones i els dies. I en allà va començar l'interès per la poesia de Gabriel Ferrater, però també d'altra gent. M'encanta Carner, m'encanta Pinyoli, poetes estrangers, i sobretot jo sé que no hagués pogut escriure, de la mateixa manera que no hagués pogut escriure sense Ferrater, no hagués pogut escriure sense un autor de Burjassot que és Vicent Andrés Estellés. Parlant d'Estellés, un dels premis que has obtingut al llarg de la teva trajectòria és precisament el de la ciutat de Burjassot, el Vicent Andrés Estellés. Què va suposar per tu guanyar aquest premi? Mira, sé que no ho entendran els teus oients, però va suposar conèixer la plaça de Sant Roc. Sí que això és una bestiesa, o pot semblar una bestiesa perquè hi ha dotació econòmica, perquè hi ha la publicació del llibre, i és un llibre del qual jo n'estic molt orgullós. Vaig conèixer Burjassot. Em van portar la gent de l'Ajuntament també a conèixer les Sitges, però vaig conèixer els llocs on havia viscut Vicent Andrés Estellés. I és que, com jo et deia abans, sense un poema llarg, sense un llibre de l'Estellés, jo no hagués pogut escriure. Jo no estaria escrivint com estic escrivint ara. Per tant, podria dir que gairebé les meves dues grans influències, de les quals intento escapar-me'n, però que pesen, són Ferrater i Vicent Andrés Estellés, i sobretot Vicent Andrés Estellés en 2 llibres. Un és El Coral Romput i l'altre és El Gran Foc dels Garbons. Potser Coral Romput és una mica més conegut, i El Gran Foc dels Garbons, pel fet de formar part d'un volum de l'obra completa, no ho és tant, però són 2 llibres que jo, que he llegit més d'un cop, que he escoltat més d'un cop recitats per l'Ovidi Montllor, i que sense ells jo no escriuria. No seria aquí, no estaria parlant amb tu. És curiós això, que hagis esmentat 2 llibres, un més conegut que l'altre, i no hagis parlat del més famós, com és el llibre de Meravelles. És que aquest és el gran llibre de Vicent Andrés Estellés, però jo sé que hagués pogut escriure sense llegir el llibre de Meravelles. És a dir, m'encanta Cant de Vicent. No hi havia València, 2 amants com nosaltres, meravellós en qualsevol de les 2 fórmules que hi ha dins el llibre de Meravelles. Hi ha un poema fantàstic que és Ací, el que dedica a Ausiàs Marc. Però jo sé que sense llegir aquell llibre hagués pogut escriure perfectament, però no sense El Coral Romput, per exemple. El Coral Romput és una obra mestra de la literatura catalana, i és una llàstima que no es conegui més. Per tant, m'agradaria fer-lo conèixer, m'agradaria que la gent el pogués valorar tant, entre altres coses perquè allà va haver-hi un moment que confluïen 2 valencians que han ajudat molt a la llengua i al país, com són l'Ovidi Montllor i Vicent Andrés Estellés. Per tant, em sembla una obra mestra, directament, em sembla allò que diuen els francesos, una chef d'œuvre, i em sembla que mai se li fa prou justícia en aquest poema. Creus que els usuaris, els lectors de la nostra literatura, i també no només els lectors, sinó els recomanadors, com pot ser periodistes, com pot ser mitjans de comunicació, o com pot ser també professionals de la crítica, no fan o no fem prou de cas a la nostra literatura? No en tinc absolutament cap dubte. En el caràcter català, i suposo que també potser una miqueta en el valencià, no ho sé, però ara jo parlaré del català, hi ha un menyspreu absolut per la nostra literatura, una mena de complexa inferioritat que fa que sempre intentem veure que el que hi ha al costat, que el que hi ha al davant, que el que hi ha en una altra llengua sempre és millor.
crec que hem tingut molta sort al segle XX, en segles anteriors també, però sobretot al segle XX, de tenir grans autors, i és una llàstima que no estiguem més orgullosos. Si fóssim francesos, estaríem superorgullosos dels nostres poetes, però com que som catalans, valencians, balears, espanyols, doncs bé, tenim una mica de mala consciència. I potser ara estem travessant també una època especialment creativa, però per altra banda la difusió també deixa molt que desitjar i fins i tot les trames d'interconnexió entre autors i també entre lectors, perquè és cada vegada més complicat que hi hagi autors valencians publicant-se a Barcelona o a Mallorca, o autors mallorquins que es publiquen a València. No dona aquesta sensació? A veure, estem vivint un moment en què hauria de ser bo per les telecomunicacions i també pel fet que hi ha moltes editorials, pensem que hi ha moltes més editorials en català que fa 25 anys, per exemple. El que passa és que s'aposta poc per la poesia, s'aposta en principi poc per la literatura, hem d'admetre que cada cop la gent compra menys llibres i en llegeix menys. Per tant, és una paradoxa. Com més ben comunicats estem, com menys costa anar de salses a Guardamar, per dir-ho així, m'entens? Com menys costa travessar tot l'àmbit del parlant de català, balear, valencià, és quan també moltes vegades estem més aïllats. No sé per què. La veritat és que no ho acabo d'entendre. Potser és que aquestes bones comunicacions coincideixen en un moment de màxim mercantilisme, per dir-ho així, i per tant la poesia o la literatura, si no ets un gran autor, no ven. Costa molt que accedeixi la gent i per tant és minoritària. Jo diria que hem passat d'un moment de bona publicació, que era a finals dels 90 i començaments del nou segle, el 2000, a un moment en què la difusió es fa a través dels sistemes 2.0 o que es fa a través dels recitals i està perdent una mica d'embranzida el que seria la poesia publicada. No així, per exemple, la novel·la, que en principi, per l'extensió, potser costa una mica més de difondre's a través d'e-books, tot i que jo crec que és qüestió de temps que cada cop es publiquin menys llibres i cada cop es difonguin més també per la xarxa. Potser en aquest sentit les noves eines de lectura com els Kindles, els llibres electrònics puguen afavorir la posició d'un creador? Jo no n'estic gaire segur. Soc una mica reaci a tot aquest món 2.0 perquè implica un altre... És a dir, el canal condiciona el canvi de la literatura i de la concepció de la poesia. Això ho estic notant jo, per exemple. Ara mateix estic a 2 jurats en què els originals s'han pogut presentar a través de correu electrònic i canvia una mica la concepció, la cura, la noció. És a dir, canvia també la lectura. Llegir en pantalla no és el mateix que llegir un llibre. L'experiència que tens és diferent i també la literatura canvia. No sé si això ajudarà a difondre-ho més. Es crea un nou àmbit de democratització global amb tot el que té de dictadura, també la comunicació així global. No sé, venen uns canvis molt importants que ho transformaran una mica tot. I no crec pas que sigui pas per massa bo, tot i que a vegades puc sorprendre. Tornant una miqueta a la teua obra, sempre s'ha dit tradicionalment, i potser tu m'ho podràs corroborar o refutar, ja que ets també especialista en la docència universitària de literatura, que la literatura ha anat potser entre 2 grans fronts, el que és literatura de continguts, de missatge, i literatura de forma. En quin sentit o en quin corrent estètic podries arribar a ubicar-te? A mi m'agradaria estar entremig. No concebo el poema sense forma i de la mateixa manera que els meus pensaments, és a dir, que la forma per ella mateixa no justifica un poema. Per mi un poema és un objecte estètic i com a objecte estètic el que vol és transmetre idees estètiques, sensacions, idees, pensaments, continguts, però sé que no es poden transmetre de qualsevol manera. Si tu el que vols és que acabi afectant aquestes idees, aquestes sensacions a algú,
el teu lector, saps que no ho pots fer de qualsevol manera, que has de triar una molt bona estratègia, i aquí és on recorro la forma. Per tant, em situaria entremig i no penso renunciar absolutament a res. A mi m'han acusat d'agradar-me massa contar els versos i també m'han acusat massa de fer poesia teòrica, per dir-ho així. Per tant, vol dir que, en el fons, quan t'acusen d'una cosa i d'una altra, és que t'hi acaben trobant també les dues característiques. El que sí que puc dir és que tots els meus poemes tenen mètrica. Ara, no sempre la mètrica que jo faig servir és la tradicional síl·labo-accentual. Soc professor de mètrica a la universitat i m'apassiona investigar en aquest terreny, però no per investigar, no per innovar en una forma, sinó per rendibilitzar al màxim una forma a l'hora de transmetre unes idees, unes sensacions. T'arriscaràs mai a fer alguna cosa com la que fa fer Carles Riba en les seues elegies? A les elegies? Home, tu has citat abans Hiverns Suaus, i a Hiverns Suaus hi ha poemes rítmics, que tenen és a dir, que es basen en la mètrica rítmica. Jo n'he fet de poemes rítmics, tot i que, evidentment, no he utilitzat l'estructura del dístic elegíac adaptat al català com feia Carles Riba. Però sí que no vull renunciar a cap de les propostes que hi hagi. És a dir, jo he fet poesia de versicles, tinc tot un poema llarg que són 2 monòlegs d'una mateixa dona en èpoques diferents en què utilitzo versicles i que, per tant, aquesta dona parla en versicles, i, per exemple, utilitzo la mètrica rítmica, tal com deia, la mètrica accentual, eventualment, quan crec que un contingut ha de sortir d'aquesta manera i no pas d'una altra, i intento experimentar amb totes les formes tradicionals que tinc. Ara, evidentment, tinc una forma preferida, que és el gran vers català, que és el decasíl·lab, i aquí m'hi sento molt còmode. Parlant de les teves obres i d'altres jocs que fas servir, sempre ens hem plantejat, per exemple, la dificultat que pugui tindre Fernando Pessoa a l'hora de bastir no només la seva veu pròpia, sinó també altres 3 més o 4 que te parla de memòria, com Fernán Álvaro do Campos, per exemple, o Alberto Caeiro. Tu no vas crear 3 o 4, vas crear fins i tot un parell d'antologies distintes, no? Sí, estàs parlant dels heterònims i del joc que faig d'inventar poetes. Exactament, això, i que cadascú tinga una estètica i un estil més o menys diferenciat per a poder fer-ho versemblant, ha de ser complicat. Com se't va ocórrer aquesta gesta? Perquè m'encanta Pessoa, perquè m'encanta Machado amb els seus complementarios, perquè m'apassionava aquesta idea d'intentar ser diferent, i també per necessitat, pràcticament, per dir-ho així. Un dels grans problemes que tenim els escriptors i els poetes és que quan sabem fer una cosa molt bé ens sentim molt còmodes fent-ho. Però hi ha un problema, i és que hi ha el perill que t'acabis amanerant, que t'acabis fent sempre el mateix, que acabis escrivint sempre el mateix poema. Per tant, costa molt. Quan estàs bé, és com si diguessis, mira, ara estic bé a casa, en aquest pis, estic bé amb el veïnat, però ara me n'he d'anar cap a un altre cantó. Home, fa mandra. El que passa és que la mandra és el que t'ajuda a pensar una mica millor, a experimentar també una mica més bé i també a posar-te en el lloc dels altres. Això és el que sempre intento. Sortir de mi mateix, que és el que més ens costa. Intentar pensar com l'altre o en el lloc de l'altre. Això és el que més costa a tothom. Si tothom ho sabéssim fer, no hi haurien conflictes ni hi haurien problemes. Ens entendríem perfectament. I per tant, a part d'una riquesa personal, per dir-ho així, que ningú veu, també és una manera de fer coses noves, d'intentar, de provar coses noves. I per tant el que intento és precisament això, pensar d'una altra manera, escriure amb una altra mètrica, amb unes altres formes, tractar uns altres temes, i a veure si me'n surto. A vegades potser no me'n surto i a vegades potser sí. No ho sé. Si més no, sí que puc dir que m'ho acabo passant molt bé fent-ho. Però costa, Una de les altres coses que també ens agrada preguntar als nostres convidats és sobre la seva feina, no? Directament, la feina productiva. Tens algun espai en concret, alguna música que sols posar per a escriure? Pots escriure en qualsevol racó, en un metro, en un bar, o tens espais molt peculiars per a escriure?
Mira, he d'admetre que jo sóc molt iconoclasta en aquest sentit i no coincideixo gens amb la imatge del poeta que es posa amb la pàgina en blanc a escriure. Potser també perquè em fa molta mandra escriure i perquè espero doncs, sempre anar barrinant coses, sempre anar pensant coses, estar obert a qualsevol imatge, idea, estímul que em pugui venir de fora, i llavors espero que, bé, doncs se m'acudeixi algun vers, algun tema, i llavors el que faig és acabar-ho apuntant en el paper que tinc més a mà. És a dir, he aprofitat un bitllet de tren des del darrere, al darrere d'un llibre, sempre vaig amb llibres i les pàgines del darrere dels meus llibres solen estar plenes d'anotacions, de poemes o alguna cosa així, i fins i tot si m'he hagut d'apuntar un parell de versos que se m'acaben d'ocórrer, he recorregut fins i tot el mòbil, no pas a una BlackBerry, sinó al mòbil en cas d'anar apretant molts cops les tecles perquè et surti una lletra. Per tant, no, en aquest sentit, com que no busco escriure, i com que potser qualsevol dia deixaré d'escriure, vés a saber, perquè ja no en tindré ganes, o ja no tindré prou idees, o no tindré prou curiositat, doncs qualsevol moment em va bé. I em deies de música, doncs l'altre dia pensava que em passa una cosa molt estranya. Abans necessitava molt la música, sempre necessitava música per concentrar-me, i ara deu fer uns 4 o 5 anys que necessito treballar en silenci. I això vol dir no només quan escric assaig o quan em preparo alguna classe o així, sinó també quan escric poesia. És molt curiós perquè abans necessitava la meva música a la ràdio i ara he deixat de necessitar-la. No sé aquesta música que està sonant al fons si és Pat Metheny. Podria ser Pat Metheny. L'és o no? L'és. Jo vaig tenir una època, Pat Metheny, als anys 90, en què, bueno, ho tinc tot de Pat Metheny i m'apassionava Pat Metheny. Hi ha un disc que m'agradava molt, que era el Secret Story, i ara, per exemple, m'ha fet gràcia quan ho has posat, perquè dic, ostres, jo diria que és Pat Metheny, i fa anys que no escolto Pat Metheny. És només per respondre a això que m'estaves preguntant. No ho sé, suposo que deuen ser que es passen èpoques. I ja quasi en l'etapa final, la recta final de la nostra entrevista, què tens ara mateix entre mans? Treballant o mentalment o físicament? Estàs en algun projecte? De poesia, el que ara he acabat feia relativament poc. Era un llibre que em van premiar al Premi Joan Alcover de Palma a començaments d'aquest any, que es diu Gent forastera. I això és l'últim que he fet, i com que em queden molt poques coses al calaix, això serà, suposo, el llibre que apareixerà ara mateix. Escriure, bé, sí que hi ha coses. Fa un mes uns artistes de la meva zona van fer una exposició i em van dir a veure si podia fer uns quants poemes sobre els quadres que feien, i bueno, els hi vaig fer gairebé una cosa, podríem dir-ne que circumstancial. Per tant, doncs, bueno, tot i que no estigui vinculat de l'escriptura, ara fa molt de temps que no em plantejo cap llibre seriosament. I, per tant, és igual, no passa res. Es pot ser molt feliç sense escriure. El que em fotria és que algun dia em deixessin sense poder llegir. Això sí que em rebentaria. Doncs, ja si vols, ens podríem quedar amb la teua veu llegint un parell de poemes dels llibres que has anat escrivint. Doncs val, gràcies. A veure, si us sembla, us en llegeixo dos. Un que és un poema d'amor. Jo normalment no em faig de poemes d'amor, perquè fer poemes d'amor és molt difícil, és molt complicat. El que surten més són els poemes de desamor, perquè com a mínim estàs distanciat del sentiment. Els poemes d'amor són complexos, i un dia se'm va ocórrer com podia fer un poema d'amor que parlés precisament de lo difícil que és estar en una relació, mantenir una relació, i vaig pensar que possiblement el més important d'una relació és posar-hi molt per part teva, i també doncs, esperar que hi hagi una mica de sort. I per parlar d'amor, de sort i tot això, vaig recordar un parell de versos molt importants d'Ausiàs Marc, que són aquells que comencen dient veles events amb molts desig complir, faent camins dubtosos per la mar, i vaig pensar, home, doncs sí, a vegades l'amor és també com un vaixell de vela en què necessita que hi hagi vents a favor, i aquí em va sortir aquest poema que es titula Papiroflèxia. A quatre mans anem plegant vaixells de cecs senzills i imatge aproximada a aquelles naus que de petits pintàvem. Anem fent nits de flotes de paper que llancem a la mar d'incertes vies. Anem bufant les falses veles junts per arribar a bon port sense naufragi.
mentre anem oblidant tanta figura inerta i singular, sense destí, que els nostres dits han fet amb el seu art, seguim plegant vaixells i els confiem, la nostra traça i la rosa dels vents. I no sé si tinc temps per un altre i si no ho deixem aquí. Sí, un altre més. Perfecte. Després d'un poema més íntim, d'un poema més simbòlic, per dir-ho així, un altre més realista, que juga una mica més amb la meva estètica. Aquests dos són poemes, tant el que he llegit abans com aquest que llegiré, que es diu L'ocell ocult, que es troben en aquell llibre publicat l'any passat, que és Circumstàncies adverses, que va ser el Premi Vila de Benissa. I aquest és un poema que parla del canvi de món que tots estem experimentant i que això ho està produint alguna cosa, però nosaltres no sabem quins són els motius que canviï tot al nostre voltant, però en canvi en veiem les conseqüències. D'un temps ençà, al meu poble, comencen a arribar ocells diferents, ocells que mai havien vist, i això vol dir que potser ja no tenen el seu lloc en allà. I qui vulgui veure darrere els ocells alguna altra interpretació simbòlica, doncs té la llibertat. Això és un poema realista que es diu L'ocell ocult. Recordo de petit les orenetes fent nius al voladís de la teulada. No van tornar, i els caus de fang van caure. Quan jugava, els pardals, en fila als fils estesos, resignaven el mal temps. I a vegades també aquells núvols mòbils d'estornells, fent figures de centales. Encara venen a plegar les granes i es fonen, humilment, entre les garces, que salten per jardí, cocotejant, i fan sonar carraques a l'estiu. Hem vist creuar uns quants ànecs, cap cigonya, i voleien enllà gavines tipes. De coloms no n'hi ha hagut, però un bon dia van començar a criar un parell de tórtores. Han nascut dues notes en perfídia i enmig de les antenes, molts més vols. Quan el fosc ve o se'n va, si el fred s'espanta, refilen rossinyols, discrets i frescos. Amb els anys graten terra plomes brutes, amb bec esquerp i groc que n'han dit merles. I ens hem acostumat als esgarips que fa el paó i els espinguets del gall. Però d'un temps ençà canta un ocell de timbre diferent i toc estrany, que s'esquilla, rebent, si el vull mirar. No sé on és, no sé què és, però m'inquieta, desconeix el seu nom, d'on ha nascut, qui ha canviat el meu món perquè ara el senti, per què ve sol i em fuig, i em canta a mi, signe d'un moment buit i aquest meu temps. Moltes gràcies. Doncs, Jordi, moltíssimes gràcies per aquesta companyia, per aquestes paraules i per haver estat amb nosaltres en aquest viatge de l'home a la lluna.